Bona nit a tots els treballadors i treballadores. Com ja sabeu, pels mitjans de comunicació, el personal laboral de la UGT, estem aquí concentrats i tancats al Departament d'Educació. La veritat és que no és agradable per nosaltres, però és una mesura, creiem que contundent, per activar una altra vegada tota la negociació amb el departament. Una negociació que durant un any hem estat treballant tot el comitè intercentres, la UGT, el personal laboral sobretot ha fet aportacions en tot el tema dels complements perquè considerem que és la manera més ràpida i factible perquè tots els treballadors i treballadores tinguin un augment amb les seves retribucions mensuals i després d'un any de negociació i de treball a les meses tècniques i als comitès hem vist que no hi ha hagut una sortida ni una viabilitat per arribar a un acord amb aquest complement. Hem fet un treball brutal des d'aquest sindicat. Com a comitè intercentres hem treballat al màxim per intentar aconseguir millores per tots els treballadors del Departament d'Educació, tot el personal laboral, començant per les netejadores de les llars d'infants i acabant amb els docents laborals, totes les categories. Nosaltres intentem aconseguir millores per tots els treballadors, però no tenim meses de negociació efectives que donin un resultat realment quantitatiu a final de mes. Companys i companyes, estem aquí per tots els treballadors i per totes les treballadores, per tots vosaltres. Ara estem nosaltres aquí, el comitè intercentres, el personal laboral de la UGT està aquí tancat. El següent serà segurament una proposta de concentració o de vaga de tots els treballadors. Esperem tenir el vostre recolzament. Necessitem el vostre recolzament si anem amb una vaga, perquè sense el moviment de tots els treballadors no hi ha conseqüències. Necessitem millores i aquestes millores, si no les podem guanyar a les taules de negociació deixant-nos realment la pell, haurem de sortir al carrer i esperem que tots vosaltres i totes vosaltres esteu després fent el recolzament a tots els delegats i delegats sindicals que sortirem al carrer per defensar els drets de tots els treballadors i totes les treballadores.